Hola, soc la Pilarín Vallès i una meravellosa història m'ha portat a la Costa Brava. Us voldria explicar la història dels meus amics, la família Guitart. Ens hem de traslladar a l'any 1955. Ells acabaven d'inaugurar el seu primer hotel, el Mar Brava. Estava començant el turisme a la zona. S'obrien els primers hotels, els primers restaurants. Aquell any es va obrir el primer McDonald's i el cantant anomenat Elvis Presley va iniciar la seva primera gira. La família Guitart va tenir visió de futur. En Francesc i la Conxita es varen traslladar de Puigcerdà, on tenien una sala de ball. A Tossa, en assabentar-se que hi havia un hotel molt bonic en plena Costa Brava. No varen tenir cap mandra i així va començar la història de l'empresa. L'any 1957, els Guitart varen obrir un hotel al passeig de Lloret de Mar. Era el seu segon establiment. Hotel Guitart a primera línia de mar. L'any 1961, la família dels hotelers va comprar el Guitart Rosa, una casa preciosa, al mig del carrer Sant Pere, un carrer al centre de Lloret. Allà van ser els pioners en muntar els primers bufets. El boom del turisme havia començat. A la dècada dels 70, els Guitart varen obrir 5 nous hotels. Va ser en aquest moment que les noies comencen a portar biquini. Va ser una revolució. I el Guitart Club Goya es va començar amb el turisme esportiu. L'any 1982 va ser el fill d'en Francesc i la Conxita qui va assumir la direcció dels hotels. En Climent era un noi molt avançat a la seva època. Havia estudiat a les millors universitats del món. Havia començat la seva carrera professional donant classes a l'escola de turisme, després fent treballs d'estudi. Tota una novetat pel moment, fins que va haver de tornar a casa i continuar el negoci que havien iniciat els seus pares. L'any 1985 es va inaugurar el Guitart Central Park, unint 3 hotels que formaven part de la cadena. Un resort fantàstic! És un lloc per gaudir de les vacances. Recordo molt bé una vegada que es va fer Miss Catalunya a les piscines de l'hotel. Quines noies tan guapes! També el mateix any es va inaugurar la sala Palace Atenea, on hi han tocat les millors orquestres i s'hi han fet molts banquets i congressos. En Xavier Cugat hi va exposar els seus quadres. L'any 1987, els Guitarts varen inaugurar l'Institut GEM. Hi havia gent molt coneguda, periodistes, ministres, polítics, i tothom quedava molt content. Va ser el primer centre d'aquest estil que hi va haver a tot el país. El seu personal és fantàstic. Tenen unes mans de plata. El 1988 es va inaugurar la rehabilitació del poble espanyol de Barcelona
per part de Guitar. Sabeu què és? És un conjunt d'edificis que s'havia fet per l'Exposició Internacional de Barcelona de 1929. Es van reproduir carrers i places de molts llocs. També van obrir la cadena de restaurants Boogie. El mateix any, 1988, van agafar 2 nous hotels, Guitar Platja d'Aro i l'hotel Alborán Almeria. Van ser els Jocs Olímpics de Seül. A l'any 1989, el grup Guitar, junt amb altres socis, va guanyar el concurs per fer el Mare Magnum de Barcelona. Aquell any cau el mur de Berlín i es va veure el primer capítol dels Simpson. L'estiu de 1991, els Guitar van agafar 2 hotels a Marbella. Era un moment de molt glamour. L'any següent, a Barcelona, hi van haver els Jocs Olímpics. Llavors, els Guitar van firmar un acord amb el govern cubà per explotar 3 grans hotels. En un any, en Climent hi va haver de viatjar 37 vegades. A la inauguración de un nuevo concepto de desarrollo turístico. Gran colaboración de este grupo Guitar, con el cual hemos... Va ser un dels primers empresaris estrangers que va poder fer negocis a la illa del Caribe. Explicava que tenia reunions molt llargues amb Fidel Castro. Va ser una època de molta feina. Aquell mateix any, Guitar Hotels diversificà el seu negoci. Obre el seu primer hotel a Barcelona, el Guitar Gran Passage. A l'hotel, molts cops, hi trobes músics reconeguts que van actuar a festivals de la ciutat. Tota la dècada dels 90 varen viure moltes reformes. La gent que treballava als hotels deien que anaven sempre molt avançats a tot. I van introduir el concepte tot inclòs. Varen crear la seva primera pàgina web. Podien fer les reserves des de casa. El 2004, la cadena hotelera incorpora un gran hotel, el Guitar Monterrey. M'encanten les suites de conte que vaig decorar. N'hi ha de Pinotxo, els 3 porquets, Patufet. Vius en primera persona unes vacances de conte. A les nits pots anar a sopar al restaurant gastronòmic de l'hotel, el Freu. Després pots acabar la vetllada anant al casino. Ep, els nens no. Això és cosa dels grans. Però pels nens hi ha animació molt divertida. A l'estiu també es pot trobar per l'hotel molts cantants molt coneguts que actuen a un festival proper i mundialment reconegut, el Festival de Cap Roig. I des del 2007, esquiar a la Molina, on els Guitar hi tenen 2 hotels. Allà és molt divertit, ja que es pot esquiar, fer molts esports de muntanya i a la tarda anar a l'espa de l'hotel. Allà un bon bany i un bon massatge. Allí vaig conèixer els 3 fills d'en Climent, la Cristina, en Francesc i l'Albert. Ells porten dins l'esperit hoteler del seu pare i del seu avi. El que més m'agrada és tot l'equip de persones que treballen a Guitar Hotels. N'hi ha que fa molts anys que els conec. Sempre els he dit que el millor que tenen és el gran equip de persones que hi treballen. És la gran família de Guitar Hotels. I ara us he de deixar.
que marxem cap a les festes del 60è aniversari. Feliç aniversari, amics! El millor està per arribar.